pati perquè són molt grans i l'escala és molt bonica. A mi m'agrada la caseta de videoconstrucció que l'hem fet amb palla, fusta, també fang i sacs amb pedres. A mi m'agrada molt el menjador perquè fan uns menjars molt bons. La biblioteca perquè hi podem fer molts préstecs, hi ha molts llibres, és molt gran, hi ha talos per llegir. Pues que també ens els podem endur a casa i llavors al cap d'una setmana tornar-los. Aleshores, el treballem a Medi, aprenem coses de la terra i també vam fer un experiment de la terra, a veure quina tenia més aigua i més oxigen per que anava millor per plantar. Duim el tracte, la caseta, els dos conills que els tenim a cuidar cada dia i moltes coses. Fer la rulana i jugar amb el moixon. Bon dia, dia, bon dia, xos, bon dia, ocellet, bon dia a tothom, bon dia, dia, bon dia, xos, bon dia, ocellet, bon dia a tothom. Jugar amb la màquina i jugar amb els nens del pati. El dels cotxes, el del matí m'agrada molt els cotxes de l'Evo i el Cornetto. A mi m'agrada tot, però una de les coses que m'agrada més és fer música, perquè aprenem nous instruments, per exemple com els crotals, i també fem molts jocs, i cantem cançons, aprenem cançons, i ens agrada molt fer música. L'educació física, perquè fem esports, fem bàsquet, fem futbol, a vegades el pavelló i el camp de futbol. El que ens agrada més és investigar el projecte científic dels ocells, perquè fem menjadores i investiguem els ocells. El projecte científic, perquè investiguem els ocells i vam fer una anellada i ens vam emocionar molt. L'anellada es fa amb teles i després es queden alguns ocells allà atrapats. A Innovamat. A Innovamat són les mates que fem aquí a l'escola i hi ha 4 maneres de fer-ho. Innovamat App i laboratori de nombres, aventures, reptes i activitats. Per fer el quadernet tenim material manipulatiu que ens ajuda a resoldre les sumes, restes, multiplicacions i divisions millor. Fer tallers perquè hem estudiat Antoni Tàpies i Antoni Tàpies feia servir elements naturals i coses de la natura. Hem fet quadres que hi fèiem i altres coses que ara sí. Aquest segon trimestre hem treballat amb el Vasili Kandinsky, que també feia obres abstractes i amb els seus quadres trobàvem diferents formes, com per exemple cercles, angles, línies rectes i línies corbes. A mi m'agrada molt fer racons perquè mentre aprenem ens podem divertir. Fem diferents activitats, com per exemple petits textos o altres activitats. A mi m'agrada molt quan fem science perquè és medi, però en anglès, i aprenem el vocabulari que hauríem d'haver après a medi amb un altre idioma, que això també ens ajuda més a la nostra manera d'aprendre. Cada trimestre fem un projecte diferent. Per exemple, ara que estem al segon trimestre, estem fent els volcans i el que hi ha dins de la Terra. M'agrada molt
grans d'institut que juguem. Els projectes que ens agraden de l'escola és emprenedoria. QM, que vol dir Cultura Emprenedora de l'Escola. A mi el que m'agrada més d'emprenedoria és crear els productes. I a mi el que més m'agrada és, quan acabem de fer tot l'estudi de mercat, poder-los anar a vendre en un mercat. I aquest any ens diem Artem. A mi el que més m'agrada és fer molts projectes que fem, com per exemple el que m'agrada més és fer el joc Disney. També ens presentem el Nano Invent, el Gust per la Lectura, el Festival Internacional del Cinema en Català, la Mini Transat. El que més ens agrada de la nostra escola és tutoria individual. Perquè penso que si algun dia tens un mal dia o has tingut un problema al col·le o amb alguns amics que tu no has estat capaç de solucionar-ho o necessites algun adult per solucionar-ho, vas allà, li expliques a la mestra i és com que et desafogues. M'agrada anar a excursió el divendres a la tarda, prop de l'escola. Lourdes. Han subit a les escales. Juguem al pilla-pilla. Pugem muntanyes de terra. El que em va agradar més de l'escola són les colònies d'anglès d'aquest any, perquè vam fer un pilot d'activitats divertides relacionades amb diferents països. I la veritat és que van ser una de les colònies que em va agradar més. Perquè no només érem 5è i 6è, també hi havia altres centres educatius de Catalunya i també em va agradar molt compartir l'estona amb els meus companys